L'Espanyol ha mantingut fins l'últim instant un dubte en la seva alineació. Raduchoyo o Lluís al final, després de passar, d'intentar passar una prova poc abans de l'inici del partit. Raduchoyo ha vist com no podia jugar i per tant serà Lluís qui llueixi el nou a l'esquena. Aquesta baixa del romanès s'afegeix també a la de Mendiondo, que avui no pot jugar a causa d'una sanció. El partit serà arbitrat per l'aragonès Dauder Ibáñez. Ha servit Ceballos. Recupera bé l'Espanyol, que intenta dominar la parcel·la del centre del camp. Ha estat Torres Mestres qui ha recuperat, jugant sobre Arteaga. Arteaga que combina bé sobre Torres Mestre, buscant prosperar per aquesta banda. Encara Torres Mestre, bé, ara puja ràpidament Lardín, la pilota és per ell. Lardín que la controla mitja volta, arriba de darrere Brenovic. Ha posat la cama a Ceballos. Està pressionant Luis Carreras. Pablo novament. Ha recuperat Brenovic, deixant sobre Luis. Avança Lluís, també ho fa Lardín. Lluís que continua encara la pilota enganxada al peu. Pilota per Lluís que podrà xutar. Atenció perquè pot ser gol! Gol, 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 gol! El primer de l'Espanyol als 4 minuts de Lluís a Lluís. I avui el que teòricament s'havia de quedar a la banqueta ha marcat el primer gol del partit. Avança Francisco. Afegeix motiu per intentar cancel·lar aquesta acció, que continua dominant Francisco. Francisco que busca bé la zona oberta, fent la passada, aprofitant-se per Lluís. Lluís que s'escapa, Lluís que corre, posa la bota, rebota la pilota. Està la segona oportunitat de gol per l'Espanyol. Iñaki espera la jugada, tallat però Torres Mestre, que deixa ràpidament ja per Francisco, muntant el contraatac. Està arribant amb molt de perill l'Espanyol al contraatac. Francisco indicant la posició de Lluís. Lluís que corre, Lluís que se l'emporta, Lluís que se l'emporta, Ceballos que surt. Encara Lluís que pot fer la centrada, no hi ha porter, no hi ha porter, no hi ha porter. Tot i això, ha sabut emportar-se aquí que se tiene aquesta pilota, allunyant el perill, jugant per la posició de Tomàs. Ha recuperat l'Espanyol, Ceballos. Una doble jugada als 17 minuts d'aquesta primera part. Un servei llarg cap a l'interior de l'àrea on Francisco busca el cop de cap. Toca Francisco, salta buscant aquesta pilota Lluís sense poder aconseguir-ho. Ha tocat ara bé Brenovic. Brenovic cap a la banda sobre Torres Mestre. Torres Mestre que busca la centrada massa fluixa. Zygmantovic que no s'entesala amb Ceballos. Servei de Zygmantovic que talla Pochettino, entregant bé sobre Arteaga. Arteaga que la juga, una jugada amb Francisco. Francisco encara se'ns fa un embolic. S'ha fet un embolic Francisco, quina llàstima, perquè ha estat a punt de quedar-se sol als 24 minuts. Llançament de Carreras, buscant ara jugada assajada amb Roncal. Carreras que prova la centrada al segon pal, el cop de cap de motiu. Ha anat fora justament als 31 minuts. Brenovic, obertura sobre Francisco. Francisco per la posició de Lluís. Avança Roberto. Lluís encara cap al centre per Francisco. No ha pogut preparar-se el xut. Posició correcta, posició correcta. Hi havia posició correcta de Lluís. Hi havia posició correcta de Lluís. Quina gran oportunitat als 32 d'aquesta primera part. Aquí tenim l'acció. Lluís estava en posició correcta, com podem comprovar. Iñaki que ha servit ja per motiu. Puja Ratchenko. Aquí tenim controlant Ratchenko aquesta pilota, buscant una jugada personal. Ratchenko que cau, reclama tímidament penal ara Ratchenko. Iñaki que la juga per Ratchenko. Ratchenko per motiu, motiu que protegeix bé la pilota de sortir prou de la zona, molt pressionat. Encara Iñaki, servei de corna. Servei de Torres Mestre, buscant Arteaga. Arteaga que la deixa sobre Torres Mestre. Té pràcticament tota la banda per evolucionar. Fa la centrada passada cap de Francisco. A punt està d'entrar aquesta pilota que ha rebutjat finalment Carreras. Té espai ara aquí que se tien. Ratchenko per Christiansen. El xut de Christiansen fora. Està arribant amb més perill el Racing de Santander. El xut de Christiansen als 6 minuts. Ara pot ser perillós aquesta acció. Arteaga que la juga sobre Francisco. Corre Torres Mestre. La passada és per ell. Bona posició de Torres Mestre.
Roncal que hi arriba, Torres Mestre que li trenca la jugada, l'acció malament, corre però encara l'Ardín, que buscava recuperar. Carreras però canvia sobre la posició de Rachenko. Es prepara una altra vegada Tomàs i Quique Setién, és Quique Setién qui prova el xut. Toni, que para molt bé, ha parat Toni, que estava molt ben situat sota els pals. Als 15 minuts, aquesta parada de Toni. Rachenko que avança, pilota que va parar al cap de Francisco, que involuntàriament fa una gran passada sobre la pujada d'Arteaga. Pel centre Lluís, Arteaga que ha de frenar, entrega per Lluís, Lardín, Lardín que busca, Pacheta era Pacheta, que buscava Lluís, el rebot afavoreix però el Racing. Juga Motiu, Motiu buscant Christiansen, que es creuava, rebot que afavoreix Lardín, jugada per Francisco, Lardín que l'aixeca molt bé per Pacheta. Si es dona pressa la jugada pot ser bona, si es dona pressa la jugada pot ser bona, s'escapa Lardín, jugada sobre Lluís, Lluís que té possibilitat de forat, continua Lluís, s'havia creuat Lardín i fins i tot ha enganyat el propi Lluís. És el sisè llançament des de la cantonada, farà efectiu Tomàs, Tomàs que busca el punt de penal, ha saltat Roberto, també Motiu. El rebot per Carreras que prova el xut, ensopega la pilota, fora, Quique Setién. Reclama corna Quique Setién en aquesta acció que s'ha produït als 23 de la segona part. Va ràpidament per Rachenko, Rachenko que s'aporta la pilota, atenció a la possibilitat del rus, el rus que queda buit, al pal, Iñaki, ha parat Toni. Ha parat Toni, quina gran intervenció, minut 24, resposta de l'Espanyol. Aprofita molt bé l'espai que li deixa l'Espanyol Zygmantovic, que juga per Motiu. Motiu que busca la jugada amb Rachenko, el xut de Rachenko fora, fregant el pal, el xut de Rachenko. El rebut que anirà a parar a les botes d'Iñaki. Ha recuperat la pilota, atenció Arteaga, Arteaga que busca escapar-se, es queda sol, pot ser el segon, es queda sol, pot ser el segon! Gol, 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 gol! Ho necessitava! Ho necessitava l'Espanyol! I aquí veiem com Arteaga demanava al públic que s'aixequés per aplaudir aquesta acció, el gol de la tranquil·litat. El necessitava el conjunt blanquiblau i el Racing que s'ha quedat gelat. Ara està tapant tots els forats en el centre del camp l'Espanyol, mentre Pablo aixeca la pilota sobre Christiansen. Herrera que la protegeix. Serà, veurem què diu l'àrbitre, creiem que falta. Ha indicat falta l'àrbitre, molt protestada per l'Espanyol, també pel públic. Avança tot el Racing, que ni se ho esperava. Mentre Christiansen fa el servei, Toni que s'ho mira, cop de cap de Setién. Toni que posa la mà perfecta, posi, Toni que posa la mà perfecta. Quina jugada, Toni, una altra vegada. Als 36 de la segona part. Roberto per Lardín, Roberto novament rodejat per tots costats. Molt bé el servei sobre Lardín, que s'emporta la pilota. Lardín encara podrà xutar, Lardín! Fora! Quina llàstima! Als 37 minuts de la segona part ha tingut Lardín la possibilitat del tercer. Ha deixat enrere Roncal i quan ha vist porteria ha enviat però fora. Toni que servirà en el moment, no li ha donat ni temps. Dauder Ibáñez assenyala el final del partit, victòria de l'Espanyol que dona un altre pas endavant